Amb la reforma de governs locals, l'Estat espanyol preveu estalviar 3.500 milions d'euros i clarificar les competències locals. Per als seus detractors, la llei vol privatitzar i recentralitzar serveis. Segons una enquesta de la Fundació Limo i l'obra social La Caixa, els infants en situació de vulnerabilitat tenen més problemes oculars. Un 40% dels nens entre 2 i 10 anys no han anat mai a l'oftalmòleg. Cada any una mitjana de 79 capellans surten dels 3 seminaris que hi ha a Catalunya. En els últims anys s'ha estabilitzat el nombre d'estudiants. Videojocs per a tots els públics, familiars i d'entreteniment són l'última moda. El popular Just Dance de l'empresa Ubisoft, ubicada a Sant Cugat, és un exemple. Benvinguts a una nova entrega de la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de l'anomenada Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local impulsada pel govern espanyol. Amb la reforma, l'Estat espanyol preveu estalviar 3.500 milions d'euros i clarificar les competències locals. Els seus detractors, però, diuen que la llei vol privatitzar i recentralitzar serveis. El govern espanyol preveu posar en marxa la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local. Segons els seus impulsors, aquesta clarificarà les competències municipals i suposarà un estalvi de com a mínim 3.500 milions d'euros. Els seus detractors opinen que la llei no aconseguirà cap d'aquests objectius. Per als opositors, el que en realitat es pretén és recentralitzar i privatitzar serveis que fins ara han estat públics. En temes econòmics, el propi Consejo de Estado, no fa gaire, farà un parell de mesos, ja va dir que no veia clar on podia haver l'estalvi que, per una altra banda, el govern havia promès a Brussel·les. Les anomenades competències impròpies s'hauran de retornar a les administracions a les que legalment pertanyen. La supressió, en molts casos, i privatització de serveis que ara són públics. Vull dir, aquí estic pensant, els serveis socials s'han de retornar, és una delegació que s'ha de retornar a les comunitats autònomes i que és molt probable de que després arribi per la via de la privatització, de la gestió d'entitats privades. Vull dir, s'obre un nínxol de negoci per a determinades entitats. El mateix passa en determinats serveis educatius. Les escoles bressol municipals, per exemple, les haurà de gestionar la Generalitat. En tema d'escoles bressol, doncs el que sembla això que acabarem donant la competència a la Generalitat. I què pot passar? Doncs que puguin tornar al municipi però en forma d'una gestió privada i per tant en un increment significatiu de preu, la qual cosa doncs evidentment farà excloure a moltes de les famílies que actualment són usuàries. És veritat que ara la llei ha inclòs un tema de dir, mira, nosaltres no prohibirem res, sempre que l'Ajuntament ho pugui pagar. Per al Partit Popular de Terrassa, la llei el que vol és garantir que aquests serveis disposin dels recursos necessaris per dur-se a terme eficaçment. I en aquest sentit, respecte a aquests serveis impropis, sempre ha hagut una queixa des del món local de les dificultats que generava des d'un punt de vista de despesa i de finançament. Doncs el que es pretén amb aquesta reforma és que aquells serveis impropis, en els casos en què hi hagi delegació i, per tant, conveni amb l'administració autonòmica corresponent doncs, per desenvolupar aquella competència, hi hagi una garantia econòmica al darrere, una dotació econòmica, que és el que abans li deia. Si no hi és quan no es podria dur a terme aquella competència, en aquell cas per l'administració local que la sol·licités. El que es pretén és clarificar competències i aquelles competències que no són pròpies, diguéssim, de l'Ajuntament, que es puguin delegar, que també estan delimitades, hi hagi un compromís, en aquest cas per part de l'administració delegant, Generalitat, és a dir, el que no passaria és el que passa ara en Generalitat. No podria haver-hi la situació d'un deute per part de la Generalitat amb el pagament d'algun servei impropi que es desenvolupés des de l'Ajuntament. En el cas de l'Ajuntament de Terrassa, segons el responsable de serveis econòmics, l'estalvi en l'organigrama municipal serà insignificant. Dels 18 càrrecs de confiança que proposa introduir aquesta llei, l'Ajuntament de Terrassa en aquests moments té 10. Dels 27 càrrecs eventuals que pretén posar aquesta llei, com a màxim, Terrassa té 4 ocupats. Vull dir, per tant, estem molt per sota i penso que això també ho hem de destacar. Els populars opinen que, tot i que ara per ara no es pot quantificar, si podria haver-hi menys despeses. Respecte a l'entramat societari municipal, són moltes les societats, i així ho pensem nosaltres, des del grup municipal del Partit Popular d'aquí de Terrassa, que entenem que són innecessàries i que es podria, els serveis que estan prestant, doncs, prestar directament des de l'Ajuntament. Més d'un any després del seu primer esborrany, la llei ha sofert tota mena de canvis i ara ja es troba a l'espera de la seva aprovació definitiva al Senat.
Tot indica que encara que puguin presentar-se esmenes, la llei rebrà el suport necessari. És per això que alguns sectors de la població han començat a manifestar-se en contra. Dijous passat, la Unió Comarcal de Comissions Obreres i la secció sindical d'UGT a l'Ajuntament de Terrassa van convocar una jornada de protesta al Saló de Plens. Els sindicats reivindiquen els seus drets per doble partida, com a ciutadans i també com a treballadors de l'administració local, que poden veure perillar els seus llocs de treball un cop s'apliqui la llei. Què passarà si els servicis públics pasan a el que presta el ayuntamiento pasa a realizar la diputación o la Generalitat? ¿Qué pasará con los trabajadores que hacemos que tenemos aquí? Aunque sean funcionarios, pueden pasar a excedencia forzosa. ¿Qué pasa cuando pase ciertos años y pierda su calidad de como funcionario? Es que esto es un peligro. Eso por un lado. Pero por otro lado, la razón por la que estamos aquí es porque, vuelvo a repetirlo, defendemos una forma de sociedad. O sea, no solamente estamos con el tema UGT, no solo defiende a los trabajadores, que sí, però també defendem una forma de societat. Una administració com la Diputació de Barcelona és una administració que està molt allunyada al ciutadà i a més són d'elecció indirecta, o sigui, n'hi ha també un perjudici i una erosió de la democràcia directa molt, molt important. A més, adduint problemes econòmics o de deute, quan les administracions locals són les que menys deute públic aporten al deute públic del conjunt. En el cas de Terrassa, al ser una població amb més de 20.000 habitants i tenir els comptes sanejats, la llei no impactarà tant com en d'altres municipis veïns, que hauran de posar els seus serveis en mans de les diputacions. Els infants en situació de vulnerabilitat tenen més problemes oculars. Això és el que s'extreu, de moment, del programa de salut ocular a la infància desafavorida que estan duent a terme a Badalona la Fundació IMO i l'Obra Social a Caixa. L'estudi està ara en tercera i última fase, però les dades obtingudes fins al moment assenyalen que el 25% d'aquest alumnat més desafavorit pateix problemes oculars, mentre que la mitjana general està entorn al 10%. Segons una enquesta de la Fundació de l'Institut de Microcirurgia Ocular, l'IMO, un 40% dels nens entre 2 i 10 anys no han anat mai a l'oftalmòleg. La Fundació alerta més que la majoria dels progenitors no tenen en compte el seu historial mèdic a l'hora d'afrontar la salut ocular dels seus fills. Només una minoria s'adreça a l'oculista quan hi ha antecedents familiars, tot i que molts problemes oculars, com la miopia, l'hipermetropia o l'astigmatisme, tenen un component hereditari. Una de les principals preocupacions de l'IMO és donar resposta a aquesta situació. El projecte que desenvolupa la Fundació Les Escoles vol conscienciar les famílies de la importància de la salut ocular i com aquesta pot afectar directament l'aprenentatge dels nens. Els oftalmòlegs de la Fundació expliquen que aquesta etapa és molt important a l'hora de detectar problemes de visió i asseguren que passats els 8 anys és molt difícil corregir-los. Hay algunas cosas, problemas de los ojos que lo pueden ser bastante aparente y hay muchos que no, especialmente son edades que los niños no dicen que no ven bien, por ejemplo, un ojo, y yo creo que mayormente vemos aquí problemas de ojo gandul, es la ambliopía, que hasta que tapas el ojo bueno no te das cuenta que se tiene un problema. Entonces, las edades que lo puedes tratar, le puedes conseguir una buena respuesta a las terapias, son por debajo de los 6 o 8 años. Entonces, si muchos niños llegan demasiado tarde y no hay nada que podemos hacer para ellos. A Badalona el projecte es du a terme a la zona sud de la ciutat, ja que és allà on hi ha més nens en situació de vulnerabilitat. En la majoria de casos, aquestes famílies no es poden permetre econòmicament el tractament dels problemes visuals dels seus fills. Per aquest motiu, la Fundació IMO els ofereix revisions gratuïtes i els donen ulleres, si els fa falta, a través de l'entitat Abre Sus Ojos. Tenemos a nuestra disposición unas monturas y se hace cargo también de los cristales. Hacemos nosotros la medición hoy, pues probamos la montura que les va bien y luego se entrega a los niños. Aquests nens podrien passar la revisió, podrien saber quina malaltia tenen, però difícilment podrien sufragar-se el tema de les ulleres i això. D'aquesta manera, aquesta col·laboració la trobem molt positiva i els pares també han col·laborat moltíssim perquè veuen que és una cosa que realment és útil i val la pena. El projecte també permet que aquests nens puguin rebre un seguiment oftalmològic i noves ulleres en canvis de graduació a mig termini, ja que segons l'experiència de la Fundació IMO, la graduació dels nens amb defectes refractius pateix variacions en més del 30% dels casos.
Como hemos ido haciendo esos mismos días en otros colegios, le hemos visto, por ejemplo, hoy esta mañana una chica de otro colegio que le hemos revisado hace 6 meses, le pusieron gafas de miopía. Y esta niña, por ejemplo, ha necesitado un aumento de sus gafas. Así que lo que vamos controlando, las que hacen falta. El projecte es va iniciar al centre Baldomer Solà, al barri del Congrés, i més tard va continuar a l'escola Josep Boada al Gorg. En aquest centre es va detectar que el 25% dels alumnes més desafavorits tenien problemes oculars. Els trastorns més habituals han estat els efectes refractius, que representen un 70,5% de les patologies diagnosticades. D'aquests, el més freqüent és l'astigmatisme, seguit per la hipermetropia, la miopia i l'ansiometropia. I és que quan els problemes econòmics de les famílies es tornen especialment greus, la salut visual dels fills passa a segon terme. A més, en molts casos, tenir un bon estat de salut visual incideix en el rendiment escolar dels infants. I això ens permetrà veure quins nens realment tenen problemes de vista i quins nens realment els costa aprendre a llegir i escriure per un tema de visió, perquè clar, hi ha molts nens que els costa molt llegir i escriure, però moltes vegades és perquè tenen problemes de visió. D'aquesta manera ja podrem saber exactament quin és el problema de visió i qui no. Ara, uns 150 nens i nenes d'entre 3 i 8 anys de l'escola L'Estonac, al barri de Sant Roc, reben una revisió oftalmològica gratuïta. És la tercera i darrera part del projecte. Ells s'ho prenen com un joc. Hi ha una pantalla i hi havia pa abajo, pa arriba i pa allà. Han ponido un d'esto de los piratas, una ullera, un... También he dicho a dónde va, he puesto cosas y yo tenía que decir para dónde están las patas, para allí, para allí, para allí, para allí. Durant les revisions a l'escola L'Estonac també hi han participat una trentena d'alumnes procedents d'altres escoles on ja havien passat la revisió oftalmològica i fins i tot un tractament. Amb aquest projecte, uns 400 infants de l'àrea metropolitana rebran assistència oftalmològica gratuïta durant tot aquest any. En els últims anys, els seminaris catalans han estabilitzat el nombre d'estudiants, tot i no remuntar la gran crisi de vocacions que van patir als anys 80. Cada any, uns 70 capellans surten dels 3 seminaris catalans per ocupar-ne un lloc en algunes de les 1.000 parròquies que hi ha repartides pel territori. Uns 30 preveres compaginen els estudis de teologia a la universitat amb la reflexió, el debat i l'oració en el seminari del Bisbat de Terrassa a Valloret. Cada any una mitjana de 70 nous capellans surten dels 3 seminaris que hi ha a Catalunya, 2 a Barcelona i aquest de Vall d'Oreix que dona servei al Bisbat de Terrassa. Els seminaris són centres que recullen vocacions i formen els futurs capellans, unes institucions que també acompanyen els preveres en els seus estudis de teologia a la universitat. La vida en un seminari transcorre entre oracions, lectures i reflexions, una guia espiritual en un ambient familiar. I aquí fem vida com de família. Intentem que sigui veritablement una vida de família, una vida fraterna, de germans, que també són amics entre ells. En aquest camí no està sol, té els companys, però també té aquesta institució i els que estem al front d'ella per acompanyar-lo i ajudar-lo a anar donant passos i anar encaminant-se cap al sacerdoci. Tu ho veus a través de les persones i de les... d'actes concrets que et passen a la vida, no? De que el Senyor t'està cridant. I llavors, si estàs predisposat a això, amb un silenci interior, diguem, o sigui, que estàs a l'escolta del que Déu et diu, doncs pot passar això. Jo ho vaig portar molt a la pregària, meditant la paraula de Déu, anant a missa, consultant amb el meu director espiritual, i vaig veure en un moment donat, doncs, quan tenia 28 anys, més o menys, que realment Déu em cridava a ser capellà, no? És un procés de adonar-te de petits detalls a la teva vida, també. Vas veient al llarg de la teva història, no? Com anen passant totes les coses i veus, veus la mà de Déu en tota la teva història. Ja fa temps que l'Església ha assumit la competència que li fa l'estil de vida de la societat actual. Els aspirants a capellà no només han de superar les pròpies crisis vocacionals, sinó que també han de fer front a l'entorn més pròxim. En un món materialitzat, materialista i consumista que vivim, perquè és aquesta la nostra realitat, que hi hagi
uns joves aquí a la nostra diòcesi, però també a la resta de Catalunya, al Seminari de Barcelona, al Seminari Interdiocesà, nois que han deixat altres opcions i que prenen aquest camí renunciant a altres possibilitats, doncs això a mi m'anima. Expressen el dubte de seguir en aquest camí o la decisió de no continuar en aquest camí. Hi ha altres persones que pel seu tarannà, per la manera d'actuar, per la seva relació amb les parròquies en les que estan en connexió, doncs nosaltres podem detectar que possiblement no és aquest el seu camí. És una gràcia per mi, o sigui, una gràcia de Déu que em va regalar. No sempre és així, perquè hi ha famílies doncs, que potser és el seminarista ja no és l'única persona de la família que és creient, no? I potser als pares no els hi sembla bé o el que sigui, però en el cas meu va ser una alegria molt gran. La meva família, doncs, va haver-hi de tot. La meva mare, que és creient i tal, molt bé, molt il·lusionada, molt contenta. El meu pare primer li va costar, però mica en mica, jo sempre dic que si uns pares veure el seu fill feliç, content, doncs ja és molt, no? I a poc, doncs, ho ha anat acceptant, no? Vull dir, tampoc, jo sóc el mateix, no he canviat. Això sorprendrà molt, perquè, bueno, clar, jo sempre havia volgut casar-me, no? I sempre, doncs havia, quan era petit em preguntava si volia ser músic, jo no, què va, res d'això. I clar, ja després, als 34 anys, que digui, mira, i vaig al seminari perquè penso que Déu vol que sigui cap allà. Bueno, es va sorprendre, però bé, ho van acollir bé. Un cop superat dubtes i completat estudis durant més de 6 anys, aquests seminaristes hauran de difondre l'Evangeli en diferents realitats socials. Aquesta formació ha de garantir el futur de l'Església a les més de 1.000 parròquies catalanes. O sigui, jo m'imagino, diguem, el meu futur on està el mossèn, no? Llavors, bueno, són bastantes responsabilitats. Dir a la gent qui és Crist, què ens dona Déu, què vol Déu de nosaltres i espera. Vull ser capellà perquè pensa que Déu el crida a ser capellà. Estem treballant ara aquí, intentant construir el futur de l'Església, de les nostres diòcesis, de les nostres bisbats i de les nostres parròquies, doncs, de la manera que podem i amb tota la il·lusió que podem. I acabem avui parlant de videojocs. L'empresa ubicada a Sant Cugat, Ubisoft, és el creador del popular Just Dance, que aquesta tardor ha tret una nova versió i després de 4 edicions han venut 40 milions de còpies. L'última novetat de l'empresa de videojocs Ubisoft ubicada a Sant Cugat permet això, que amics, familiars i fins i tot companys de feina, com en aquest cas, gaudeixin una estona al voltant d'una pantalla. Just Dance 2014 ha sortit al mercat aquesta tardor amb la intenció de fidelitzar encara més el seu públic, un objectiu que no sembla difícil després de 4 edicions a la seva esquena i 40 milions de còpies venudes arreu del món. I el que és una progressió sempre es tracta de construir sobre la versió anterior, de manera que els fans que ja són fidels al joc trobin el que és familiar per ells i de cara a poder introduir nous jugadors i, a més, afegir una nova capa de profunditat per als jugadors que ja ho dominen, que tinguin un nou repte. Els primers passos d'Ubisoft al municipi Vallèsà van ser com a empresa de distribució l'any 94. No va ser fins al 98 que va apostar per l'elaboració de videojocs, establint col·laboracions amb les altres delegacions de l'empresa, repartides en 28 països diferents. Els resultats són 22 aplicacions en total, 17 de les quals s'han dissenyat exclusivament des de Sant Cugat. L'entorn verd i la presència d'emprenedors i empreses que aposten per la innovació es perfilen com els dos principals atractius que van fer que l'empresa s'instal·lés al Vallès. És una ciutat moderna, és una ciutat molt bé comunicada, és una ciutat amb empreses de tecnologia, doncs petit a petit em vaig, bueno, pensar que en realitat estava bé aquí.
El vincle entre localitat i empresa va quedar reforçat l'any 2012, quan el municipi va distingir Ubisoft amb un Premi Ciutat de Sant Cugat per la seva trajectòria i el seu compromís amb els videojocs en català, com demostra el cas de Tintín i el secret de l'unicorn. Va ser també com un reconeixement, no?, a tants anys de treball amb molta il·lusió i un treball d'equip, sobretot. Per mi era no reconèixer un treball d'equip ben fet. Ja són 15 els anys que porta Ubisoft a l'entorn santcugatenc. Durant aquest temps, els seus treballadors han pogut veure com ha evolucionat el sector, una indústria que ja no s'adreça exclusivament als més joves. I la gent que va començar, no, a jugar a aquest moment, ara és més gran, no? però està en les seves costums, hàbits, el seguir jugant. Doncs ara són pares, no? I continuen jugant amb els seus fills. Doncs ara juguen nens més petits, però també juguen persones més grans, juguen dones, juguen persones grans també. L'auge dels iPads i les aplicacions per a mòbils obre les portes a un futur incert, en què les mítiques PlayStation i Xbox hauran de conviure amb aquests jocs de nova generació. No ens preocupa, al contrari, és un format més, és un suport més, i és una oportunitat més perquè el joc arribi a qualsevol target, com deien abans, i al contrari, està enriquint encara més el nostre sector, la nostra indústria. Doncs de cara al futur, Ubisoft treballarà amb totes les consoles que tenim actualment, però el que segurament triomfarà més són les noves consoles, la Xbox One i la PlayStation 4, perquè acaba de sortir i arrastren una gran quantitat de fans de les versions anteriors de la consola, de l'Xbox 360 i de la PlayStation 3, i a més les noves característiques d'online i de totes les càmeres és el present, però es potenciarà molt de cara al futur. El camí queda traçat, tot plegat sota una estratègia de màxima confidencialitat, ja que parlem d'un món on la innovació, l'originalitat i la necessitat de sorprendre públic i competidors és fonamental. Una mica protegir aquestes idees, aquesta tecnologia que estem desenvolupant, aquesta sorpresa també, no?, que volem portar al mercat, i si això no es protegeix bé, estem posant en risc molta riquesa, no?, molta inversió, molta riquesa, i això és molt important, evidentment, sí. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat una setmana més els nostres continguts i us esperem la propera amb més i millor. Gràcies i fins la setmana vinent.